Hola, em diuen Lucas. Vaig a explicar-vos el llibre de la jove sense nom. Hi havia una vegada una jove que la llamaven la filla del dimoni perquè tenia una piga a la mejilla. Però l'única que li volia era la seva mare i hasta el seu pare la tratava molt mal. I sempre se quedava en casa per a fer-la les faenes de la casa. Un dia va salir al mar, a la platja, i es va encontrar amb un home que era molt rar perquè tenia mig cos d'home i mig cos de peix. Li va dir que era un princès encantat perquè una bruixa li va encantar. Després li va dir que tancara els ulls, ella ho va fer i li va dar un bes. Després la sirena es va convertir en home i li van nombrar rei d'Anglaterra. La seva mare el va dir que no se fora, però ell va dir que sí perquè queria veure a la jove. Quan va vindre el jove va buscar a la dona i quan la va encontrar estava fent les faenes de la casa i es va casar.